pare se'n va anar, tu només tenies 8 anys i eres molt xicoteta per a donar-te compte. Però per al teu germà Sergi, que en tenia 13, va ser un autèntic trauma. Crec que inclús més que per mi. I si no ve per a quedar-se? Pot ser fora millor no fer-nos il·lusions. Però i si fos al contrari? Mamà, lluitaré per mon pare, com... Com no ho és senyor, veritat? No, papà, no volia dir això. És que estic molt nerviós. Mamà? Mamà, em canvia la camisa i me'n vaig a casa Sònia. Tinc uns amics esperant-me baix. Sense correnta. Germanet, a que no saps? A que no sé qui és? No, així està. I encara conserva el cotxe, el BMW negre. Almenys ha sabut conservar el cotxe. Veig que els teus dos de conquistador continuen intactes. En apenes uns segons ja t'has fet en la teva filla. No ho puc creure. És una xocolata preciosa. Encara la recordes quan era un bebè? De veritat te'n recordes? Pilar, no he vingut així per a discutir. Allò, s'ha que degut. Ves que has canviat la decoració del saló? Bona memòria tens? Sí, Arturo. Els anys has passat per a mi, per a tu i per a tots. Però no crec que hagis vingut així per tirar-me floretes. Mira, no vaig anar per les rares, Pilar. He vingut així perquè em perdonis. I després, a la nit, quan tornaves a casa i els xiquets ja estaven gitats, encara tenies l'osadia de demanar-me fer l'amor. Però no em dones compte de l'amor que sempre tu. Quan es casaren, no entrava en el meu plan tindre fills. Ah, no? I per què me'ls vas fer? Podies haver pres precaucions. Precaucions. I tu, haver-te posat condonet, sofris de puta. És veritat, carinyo. Cariño, cariño és nom de cabra. Que rara que sona esa paraula, ara que freguen els 50. Aite la finestra i que diga... Ha tornat! El meu marit ha tornat! Lloat siga el Senyor! És això el que vols? Segueixes fent-me riure, Pilar. No és això el que te tenia. El que vaig arribar a voler, només Déu ho sap. Mamà, què fas tu així? Sergi, ton pare. Jo no tinc pare. Sergi, com has crescut? Però com t'atreveixes? Però qui eres tu quan estàs parlant de mi? Té raó en tot el que digues. Però que jo no soc el teu fill. Té raó, Sergi. No, què Sergi, digues? Sergi, per Déu. Tu tens la culpa. I ara vas anar-te per has vingut. Llavors, o se'n va ell o me'n vaig jo. Què ha sigut això? Oh, no! Arturo! Arturo! Que hauries decidit un poc. Però, Sònia, com? No puc. És superior a mi. Mai vaig pensar que ganaria esclavi però per mi. Pot ser que porti un temps, però ho faré per elles i per tu. Perquè pot ser que me'n vagis obert els ulls i perquè eres el millor que m'ha passat en esta vida. Ese home m'ho va fer molt de mal. Jo és que no sé de què dir-li quan torne. No ha anat ni siquiera una volta a veure l'hospital. Ben fet, Pilar. Pensa que tu has fet no ho han fet moltes dones. I ara qui serà el home de la casa? No sigues bessuc.
No eres de la família. Que jo no soc de la família. Què ha dit això? Però és el meu sogre o no és el meu sogre? Si jo, la teva sogra. Recorda-te que les sogres tenen molt mala fama. Mataria per tindre una sogra així. Està el seu marit en casa? El meu marit. No. Dic Mercedes i sóc, diguem, la secretària del... Descarat. Pobre sogra. Vol prendre alguna coseta? No, gràcies. Algo per l'animalet? Però l'única cosa que volia era el meu llit. Tranquil·la. Me'n vaig. Potser en estos moments ell estiga en ma casa esperant-me. Ho veig molt difícil, com no se vaig escapar de l'hospital. De l'hospital? És, segurament, és l'ambulància que porta Arturo. I la meva filla ve amb ell. Hola, Pilar. Hola, Arturo. Perdona que no m'alce, però... Fill meu, no puc alçar-me, perdona. Sinó que tindràs que agachar-te perquè no vull ser el sogre de ningú. Nadie. Claro que está haciendo de broma. I tu, Irene, quan vas a presentar-me a tu novio? Ai, papà, però que encara no l'ha enterat que el meu nòvio eres tu. El millor regal que pots fer-los és voler-los més que a tu mateixa. Ni més que a tu? Molt més, Arturo. Molt més que a mi.